Mando R. Quin sopar tan agradable, eh? Home, no t'hauries d'haver esforçat tant en fer tant de sopar. Mira, aquesta és una de les meves especialitats. Segur que t'agrada. M'encanta perquè ets una autèntica gourmet. Bé, me'n vaig a preparar el cafè, eh? Perfecte, un bon cafè per no dormir-nos. Tenim la cuina feta un desastre, Oriol. Hem d'anar recollint ja les restes de menjar, eh? Però ja, això ja està, no? No. Ai, quina nit, i ara la llum. Hola, Marta. Qui és? Qui està aquí? No, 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 no t'espantis. Som el Comando R. I entre altres coses, vetllem perquè el ciutadà recicli bé. I tu, no és que siguis... Ens han dit que heu tingut un sopar de lo més variat, eh? Què, no te'n recordes on has posat les restes orgàniques? Home, doncs en un cubell d'escombraries, amb els collensi. Com que un ullenso? El vidre, el verd, el paper, el blau, el plàstic, el groc i les restes de menjar, el marró. Perquè si separes, els residus orgànics es poden recuperar. Però a més, no veus que és obligatori? I fent-ho contribueixes a reduir l'escalfament del planeta. Doncs jo no sabia que també s'havia de reciclar les restes del menjar. Doncs sí. El que sí que has de fixar és que quan ho llencis al carrer, ho facis al contenedor marró. Vinga, va, ja et preparo una camamilla i si vols, les acompanyem amb unes pastetes.